Aquest lloc només el coneixem el meu company i jo. O sigui que no vindrà ningú a rescatar-te. Perdona, no tinc res contra tu, però t'he de fer servir com a moneda de canvi. Fes tot el que jo et digui i et prometo que no et faré mal. Però es pot saber què fas? Que t'has tornat boja, noia! Jo et podria preguntar el mateix. No em subestimis només pel fet que sóc una noia. No em fas gens de por. Vinga, planta'm cara, va! Lleugera com una papallona i agressiva com una vespa. Vinga! S'ha acabat valent, de debò. Però què fa aquesta? Tant me fa, quina bestiesa. Mira, és que a mi no m'interessen gens les noies que no ploren. De fet, no m'agraden les noies, són unes pesades. Però, esclar, un hostatge és un hostatge. O sigui que un sol moviment en fals i et buscaràs problemes. Et prometo que et donaré els taurons per menjar, que no m'escoltes! I tant que t'escolto, però és que mirava si tenies cap símbol gravat al cos. Mira, t'ho explicaré. Jo sóc la sacerdotessa de Suzaku. Potser hi he sentit a parlar de mi perquè sóc força coneguda en aquest imperi. I ara em demanava si podria ser que tu fossis un dels guardians de les 7 constel·lacions de Suzaku. I com vols que ho sàpiga? Toc, toc, qui hi ha? Soc en Koji. Quin Koji? El company d'en Genro. Qui si no? Ah, molt bé. Endavant. Gràcies. Koji! Feia molt de temps que no ens vèiem! Però i ara? Si jo era a la cova quan has agafat la noia. Que no m'has vist? Quina barra tens, nano. També són ballarins, ara? Mentrestant, en Tamahome seia al palau del país de Kuto i no parava de pensar en la Miyaka i la seva difícil missió. Havien estat descoberts ja els guardians de Suzaku? Tamahome, Yui, mira què t'he portat. He pensat que et quedaria molt bé. Què et sembla? no, gràcies, la roba que porto ja m'agrada. Vols alguna cosa per menjar? Potser tens una mica de gana. Et portaré el que vulguis. Que et ve de gust una mica de sake. Si vols, miraré d'esquitllar-ne una mica. Ja t'he dit que estic bé, de debò, no cal que t'amoïnis tant. Malauradament, tu ja tens prou problemes que et preocupen. Que jo tinc problemes? Ja saps el que m'ha passat? No, no, i ara? Doncs així, la Miyaka també ho sap, oi que sí? Com aquells homes em van atacar i llavors en Nagaho em va trobar. Ell era amb mi quan em vaig despertar. Jo estava destrossada, gairebé morta. I quan finalment em vaig començar a adonar del que m'havia passat, el primer que vaig intentar fer va ser... Però em van tractar immediatament. Fins i tot ara, quan hi penso, em demano per què no em vaig morir. Sisplau, para, ja n'hi ha prou! Voldria haver-me mort. Jo no volia que tu ho sabessis. M'agradaria ser morta, de debò. M'agradaria ser morta. Yui. Ostres. I ara què he de fer jo? Què li puc dir? Què he de fer? Ajuda'm, Miyaka. De debò? O sigui que tu representa que hauries de ser el cap? Exacte, sí. Llavors, el cap vell es va morir fa cosa d'un mes, i tu no hi